Preparat, Capità Lightyear? No ho havia estat mai tant. Fins a l'infinit. I... Gràcies. Portem tothom cap a casa. Vinga, vinga! Oh, no! Buzz Lightyear a Diari Estel·lar. El meu error ens té atrapats en aquest planeta desconegut. I he de posar remei. Hola, Buzz. Ah! Em dic Sox. La meva missió és ajudar-te i no la penso abandonar, la missió. Jo tampoc penso abandonar la meva. Som-hi! Ens estimbarem? No! En teoria, sí! Ha sigut aterridor i em penedeixo d'haver vingut. Què passa aquí? A sopar! Xx, els robots! Els què? Hem de destruir la nau. Tinc un pla i tinc un equip. Teniu formació en municions? Per què? Sou novatos. I ens agradaria. Fins a l'infinit. Què vols, que t'estiri el dit? No hi caiguis. Em fa falta una bossa. No, no, posa't el casc, no embrutis. Enllestiré la missió. Què és aquest soroll? Ara no m'espatllis el gat. Només ronca, li agrada. Socs, t'agrada? I tant. Ah,